Tossa de Mar crea una nova proposta turística pels visitants que vinguin de fora a conèixer la vila. Des de l'Ajuntament treballen dia a dia per oferir un turisme de qualitat, però també de quantitat, perquè tot el públic pugui participar de les activitats i esdeveniments que organitzen. La regidora de Turisme ens ha detallat quines propostes han ofert als turistes. Tenim el patrimoni, tenim totes les rondes per fer les rondes per anar caminant, direcció Lloret, la direcció Sant Feliu, que són molt maques. Per anar amb bici també tenim totes unes rutes molt diversificades i molt maques. I llavors tenim diferents activitats, si vols te dic algunes de les que es fan. Ara les més properes que tenim serà el 18 d'agost, que és un divendres, que es fa un concert aquí a Marc, amb les Colles de Carnaval, que és una de les nostres associacions més importants, perquè som importants a la vila i de cara al Carnaval de l'any que ve. Tenim guies de patrimoni, que ensenyen tot el patrimoni els dissabtes per matí, que fa una professional. Tenim sortides pel massís de Cadiretes, que des de l'Ajuntament les promouen, que coneixen diferents aspectes de tota la zona. Hi ha el Museu de la Dona, no sé si el coneixeu, que és un museu que es va fer des de la Regidoria d'Igualtat, que es va crear, que també fan visites guiades amb bull de dona, que és una cosa molt xula que s'ha fet de cara a aquest any, que és una nova experiència. I les sardanes, l'últim diumenge d'agost tenim el concurs de pintura ràpida, que també és de fa molts anys que ho fem, que està molt consolidat a Tossa, i anem de cara a fer, durant el mes de setembre, la idea és fer com un festival. És una mica immediat perquè ens hem trobat ara tot just que comencem, però volem fer 4 dissabtes a l'Alt de Vila, a lo que és l'Església Vella, que és un entorn immillorable, amb uns concerts de tributs per promocionar precisament i allargar la temporada de cara al setembre, que hi hagi un incentiu més a tota la gent que ve. Sempre hi ha els buits d'abans del que és juliol i agost, els buits que queden entre Setmana Santa i plena temporada, i un poc passat el 31 d'agost, aquests mesos i 2 mesos que ara, una mica per desgràcia, pel canvi climàtic, afavoreix el clima i són mesos que podem aprofitar també de cara al turisme, tant el que ve internacional com el que ens agradaria que vingués des de la comarca de la Selva, sobretot. Tenim una carretera, la que és de Llagostera, són 10 minuts en cotxe, passes per una zona de muntanya molt maca. Si vens per Lloret o Sant Feliu, tens una passejada, la Sant Feliu és una mica més complicada, però la de Lloret és molt ampla i és bona, també, tot i que hi hagin curves, tens una vista de tot el litoral que és molt maca de fer, arribes en 10 quart minut. I l'altre hàndicap que ens diuen molt és l'aparcament. A Tossa tenim prop de 4.000 places d'aparcament. Tots els que som selvatans que vinguin cap aquí, que estarem encantats de rebre'ls. Sabem que és un turisme molt proper, que som de costa i som d'interior, i jo estaria encantada que vinguessin tots. L'Ajuntament de Tossa de Mar s'ha establert un clar objectiu, aconseguir que la gent de la comarca s'acosti fins a Tossa per conèixer més de les costes catalanes. A més, tenen previst poder fomentar activitats que serveixin per desestacionalitzar el turisme a Tossa de Mar.